Vinga, va, que arribem tard. Després de vacances, què vols? Aquest xiquet està embobat. En riurem un poc d'aquest borinot. Tu, xiquet rar! És l'única cosa que saps fer, jugar amb un veler. Clar, és que ell no pot fer el mateix que la resta de xiquets i xiquetes. Què passa? Et quedaràs així tot el dia? Qué pringado este. ¿Has visto eso? Qué fuerte. Qué bonito. Ei! Bon dia, amics. Què passa? Com heu dormit? A mi m'ha costat prou. ¿Yo? Yo he dormido de maravilla, sin problemas. Jo regular, feia molt d'aire. Mare meua, va ser pur vent de llevant. ¡Esperadnos! ¡Que vamos! Venga, vamos. Vale, salut. Molt bé. Avui anem a repassar el que vam fer ahir en medi, ¿vale? A veure qui se recorda com es diu el vent que bufa de l'oest. Daniela? El vent que bufa de l'oest és ponent. Amir, toma, te dejo mi lápiz. Gracias.
dia! Bon dia! Una pregunta. Saps on està el carrer Gregal? Visc per ací prop, però no el trobe. Eso es un buen viento, ¿eh? Sí, mira, si eixes recte cap allà, al final a la dreta ho trobaràs. Ai, moltes gràcies. És que sóc nova al poble i estic un poc perduda. Tranquil·la, estem al poble per ajudar-se. Moltes gràcies. Vinga, Adeu. Perdoneu, és que en aquest matí hem escoltat una cosa que no ens ha agradat gens. Es verdad, ¿tenéis algún problema con nuestro amigo? Que veniu a defendre'l? Que il·lusos. No, no cal. Ell no necessita ningú que defense. Ah, no? I què esteu fent? No, el que passa és que sou uns covards. I no és així. Pot fer més del que us podeu imaginar. ¿Es que penseu que no és diferent? Mireu, mireu, això és l'única cosa que sap fer. Voltetes. Todas y todos tenemos algo que nos distingue. Madre mía, ¿y ese niño? ¿De tonterías hace?
mi família! Com a tots i a totes, en aquesta vida sempre necessitem que algú ens impulsa a aconseguir els nostres somnis i que ens faça sentir que podem en tot. Ara sé que puc navegar tranquil. Volar tot sol, somiant un vent de llevant. Sent com la por porta un de gregat. Vent de ponent, a tu t'estava buscant. Tramuntana a la ment, també t'havia esperat. Salten barreres a la mà. Ara que trenquem els límits del cap, som més vells, més vells dels que mai ningú ha somiat. Veus l'impuls del valor, a poc a poc va arribar. La igualtat entre herois és un dret no negociat. Tens més veles, més vents dels que